Buenas para Víctor, estaràs content, no? Sí, sumar en el equipo siempre es bo y si desde el banquillo y encara puc aportar més, pues millor. Pues Víctor està contentíssim perquè avui hem guanyat 6-1 al quart classificat, la Vall, un bon equip, però el que passa que avui hem estat molt efectius de cara a porteria, hem tingut molta fam, la fam que m'ha faltat la setmana passada no tinc avui. Un hat-trick de Carles Rivera, tu n'has fet un altre, l'altre l'ha fet Xini i Gerard l'ha fet un gol olímpic de córner. El descans anàvem 1-1, les passes estaven tot alt, 1-1, 2-1. Eren 2-1, al segon temps, el primer minut hem fet el 3-1 i als 5 minuts ja anem 4-1 i ja s'han vingut avall. Però mentre ha tingut un moment de la segona part, el primer temps, que ens han dominat i ens han creat moltes dificultats. Bueno, com has vist el partit? Víctor, enhorabona pel teu gol. Gràcies. El partit, pues això, quart classificat, que realment en la taula dona igual, perquè tots els equipos d'esta lliga te poden competir al màxim nivell, però un equip que proposava el futbol des de baix, on ens ha costat els primers moments, hem tingut sort d'una pressió de Xini que hem tret un gol, que els dos gols han sigut pressió de Xini en intensitat i s'han portat en errors del porter, però bueno, n'hi ha que estar ahí també, però sí, han patit en la primera part molt perquè jugaven un joc molt vistós, molt de possessió i nosaltres no li havíem pillat i ens pillaven sempre en el mig, però en la segona part ens ha ajudat molt el gol de Gerard, només eixir, que ha sigut sacar de centre i en seguida córner i gol, que això ens ha donat moltes ales i ahir s'ha vingut molt a baix. Però molt contents del partit i més sabent els resultats dels altres equips que també ens han acompanyat. Bueno, ara de moment el resultat del Miramar que ha perdut en casa del Benirredrà, que era el líder, ara ens torna a treballar a liderar del grup. O sigui que la setmana passada hem tocat descansar, l'altra també, o sigui, no tornem a jugar fins a 6 setmanes. Això és una barbaritat, haurem de fer una pretemporada. Bueno, a veure, ara som líders. El CIMAT el dia 13 de gener. Si guanyem serem líders. El Miramar té un partit pendent, si guanyaren ells ens empataran a punts. Serem co-líders, o sigui que estem fent les coses bé. Sí, se nota que el treball que estem fent, sobretot a casa, que està sent un fortí, per ara no hem perdut ni hem empatat així, que és molt positiu, que és el que n'hi ha que traure, i res, per molt que juguem d'ací molt de temps, n'hi ha que seguir, perquè si volem mantenir l'objectiu, per mantenir l'objectiu n'hi ha que estar dia a dia i per molt que vinga un paró d'un mes, quasi, un mes i 2 setmanes que estàvem parlant, n'hi ha que seguir treballant i intentar no perdre el ritme perquè és el més important en una competició tan llarga com esta. Bueno, avui ha sigut una festa completa. Hem tingut la presentació de l'escola, que tu dirigixes un equip, no? Quin equip dirigixes? Sí, l'Alevi B. Tu ets l'entrenador, ahir t'han aclamat, mare meva, te volen molts sorts, Sí, he tingut sort en els xiquets, me volen molt i jo intento transmetre l'amor que jo tinc pel futbol i a veure si jo encara soc jove, a veure si algun dels que entrene jo encara, si jo estic així encara, puc encara jugar en ells, en l'amateur, que encara donaré guerra. Se pot donar aquestes circumstàncies, sí. Sí. Jo tinc xiquets, jo sols li trec 7 anys als xiquets i si compares jo en Xini té 35, 36 i jo en tinc 19. D'ací 10 anys, tu tindràs 29 i els xiquets tu tindran 22. 22. Más o menos. Perfectament sí que podeu estar. Claro, perfectament podria estar inclús entrenant-los i alguna vegada, si agarrar un juvenil en un futur, podria entrenar-los i jugar en ells mateixa, però estic molt content i de fet, si veuen això, el gol dedicat per ells, que segur que li farà molta il·lusió. Bueno, doncs ha sigut una festa completa. Hem arrodonit la festa amb la victòria del primer equip, 6-1 contra la Vall de Tavernes. Això ens du a la classificació, a ser els primers de la classe i hem de seguir remant fort per a mantenir-nos ahí. O sigui que ara quan te veuen ahí dalt, tot va anar per tu. Així el CIMAT el dia 13 de gener vindrà a mossegar-nos. Sí, així ara depenen de nosaltres i sempre han depengut de nosaltres, si no n'hi ha que mirar als altres, sinó sols centrar-nos en este partit, lluitar lo màxim possible i que no ens lleven el que és nostre i que el que ho sembra cull, no? Pues
estem per ara sembrant bé, doncs bona collita tindrem en juny. Sí senyora, pues esta grada que veiem aquí darrere, a les 4 de la estava de gom a gom, plena de pares, mares, de germans, de tios, de nebots, de tots estaven ahí cridant els jugadors quan ens presentàvem. Això fa goig, Sí, tindre units tant a l'afició és molt important. Ja ho veurem en el partit de Perelló, un partit un dimecres a les 8 de la nit, n'hi haurien 200 persones així mirant el partit i això és d'agrair, perquè si el teu poble no t'acompanya, per molt bons que siguem en el futbol, si veus el carinyo que te donen, que estan així i que te donen el suport també, que compten en tu, pues, jugues d'una altra manera. I a més que guanyen amb Eidalt, que dona orgull a l'equip. Sí, la veritat és que sí, hem format un bon grup, que l'any passat volíem mantindre'l i això, i no s'ha pogut, perquè també hauria estat molt guai i molt interessant haver aguantat el grup, però han vingut peces noves que han encaixat molt bé en l'equip i m'alegre per com estem tratant aquesta temporada les coses. La nau verd i negra està agarrant ja velocitat de creuer. Sí, i no m'ho va parar ningú. Molt bé, mira, pues, moltes gràcies, Víctor Aparici, apa, tots diuen apa, i a seguir així, enhorabona pel resultat, per la victòria, pel teu gol i per la teva actitud. Moltes gràcies, campió. Gràcies, i a tu, Santi, per estar sempre ahí.